Santa Eulàlia aprova les retribucions del nou govern. Es manté la dedicació exclusiva d'alcaldia, les 4 assignacions per assistència a les juntes de govern i la novetat són 4 dedicacions parcials a un 23% de jornada. Només Ciutadans s'absté. Hola i benvinguts al Set Informa. La darrera setmana ha deixat altres ítems destacats. El resumim en el sumari. L'episodi de calor del cap de setmana deixa temperatures màximes de rècord. Divendres, l'Observatori de Can Burgués va registrar més de 42 graus per primera vegada en 21 anys de seguiment de dades. L'Institut premia 9 alumnes en la quarta edició del certamen David Seuma de Treballs de Recerca. Carme Rus Calleda visitarà el juliol la desena fira del tomàquet. La cantant vallesana Sandra Bautista enamora el públic en la primera nit de la fresca de la biblioteca. Bautista hi porta el seu primer disc, La casa de les mil olors. Víctor Torra i Manel Camacho seran els nous entrenadors del Club Esportiu Santa Eulàlia temporada 2019-2020. Els dos exjugadors assumeixen la banqueta d'un equip amateur per primera vegada en la seva trajectòria esportiva. Edició número 1181. Avui, després del Set Informa, últimes bibliorecomanacions de la temporada. Comencem. El darrer ple municipal va servir per donar llum verda a les noves retribucions dels regidors. Amb l'única abstenció de Ciutadans, es va aprovar que l'alcalde cobrarà prop de 47.800 euros anuals i 4 regidors del govern rebran un sou d'11.000 euros l'any. La resta de membres del govern cobraran indemnitzacions per assistència a les juntes de govern i els regidors de l'oposició rebran una retribució per cada ple municipal. Novetats a les retribucions que percebrà l'equip de govern, que en total creixen per l'augment de regidors, que passa de 5 a 9. Es mantenen la dedicació exclusiva de l'alcalde i les 4 assignacions per assistència a les juntes de govern, però es creen 4 dedicacions parcials del 23%. Així, Francesc Bonet cobrarà prop de 47.800 euros anuals bruts repartits en 14 pagues. Els 4 representants de dedicació parcial, és a dir, amb quotes de seguretat social, seran Anna Montes, Anna Viure, Mònica Pons i Pol Guerra, que percebran un import brut anual de gairebé 11.000 euros. La resta de regidors de govern, Jordi Oriol, Jordi Carreras, Manel Imedio i Marta Domínguez, continuaran com fins ara, amb retribucions similars en concepte d'indemnitzacions per assistència a la Junta de Govern setmanal, fixades en 225 euros. El tema és que tenim 4 persones que hem posat amb aquest 23% de dedicació i les altres 4 regidors, o sigui, 23% de dedicació, 4 regidors, regidors, regidores, i llavors estic jo, que estic tot el dia, amb jornada completa, i després tenim 4 regidors que cobren per assistència. Què passa? Que hi ha determinades unes assistències per quan es fa la junta de govern setmanal, pels plens i per tots els consells, els òrgans així oficials. Llavors aquesta gent, els que tenen assignació, per tant, per percentatge de jornada, aquests no cobraran assistències, perquè ja cobren l'assignació, i els altres que cobren per assistències, al final d'any resultarà que cobraran tant un com uns altres cobren el mateix. La primera sessió després de la investidura també va establir altres indemnitzacions i dietes per a la nova corporació, a excepció de l'alcalde i de les dedicacions parcials. Els regidors cobraran 80 euros per assistència als plens ordinaris, 55 per als extraordinaris i 30 per la presència a la comissió informativa i a la comissió especial de comptes. Els 4 grups municipals, per la seva banda, percebran cada mes 130 euros fixes per grup i 110 de variables per nombre de representants. Les retribucions pugen una mitjana del 6% respecte a l'anterior mandat i es van aprovar amb l'única abstenció de Ciutadans. El ple de Cartipàs també va servir per donar a conèixer com queden repartides les carteres. El nou govern tindrà més regidories que mai, 24. S'afegeixen les de gènere, atenció al ciutadà, barris, habitatge, planejament, gent gran i transparència. Els dos membres del govern amb més carteres seran l'alcalde Francesc Bonet i el regidor Pol Guerra, amb 4 cadascun. El nou govern de Santa Eulàlia fins al 2023 tindrà 24 regidories, nou màxim històric, 7 més que l'anterior mandat. Aquest augment de pràcticament un terç de carteres inclou les noves àrees de polítiques de gènere, atenció al ciutadà, barris, habitatge, planejament, gent gran i transparència. La resta de regidories es mantenen amb alguns canvis de delegacions.
Una de les principals novetats es produeix a la cartera d'Urbanisme, que es divideix en dues regidories. L'alcalde Francesc Bonet assumirà Urbanisme i Jordi Carreras Planejament. Tot sembla indicar que aquesta serà una de les principals línies de treball de Poble Unit durant els pròxims 4 anys. Tenim molts problemes amb els POM, amb recepcionament, barris que tenen mancances, que no sabem, bueno, sabem però com ho hem de fer, però fer-ho d'aquesta manera implica un cost molt elevat pels veïns. Pues tenim una regidoria específica de planejament que estudiarà com podem recepcionar, com podem millorar el que són els asfaltats, l'enllumenat dels barris, sense que repercuteixi en un cost elevat pels veïns. Bé, tenim vàries que hem d'anar, que ho hem de treballar entre tots i el ser més mans ens ajudarà pues, a tirar-ho endavant i amb més força. El regidor de govern amb més cartera, juntament amb l'alcalde, serà Pol Guerra, que s'ha fet càrrec de joventut, esports, comunicació i transparència. Marta Domínguez ha assumit una de les àrees més importants, economia, a més de participació i barris. Jordi Carrera s'ocuparà de mobilitat, habitatge i planejament. Manel Imedio és el regidor de promoció econòmica i festes. Mònica Pons, salut i gent gran. I Anna Viura, d'educació i atenció al ciutadà. Anna Montes assumeix benestar social, polítiques de gènere i cultura. Jordi Oriols manté medi ambient i recursos humans. I l'alcalde Francesc Bonet, governació, urbanisme, obres i serveis i l'àrea d'alcaldia. L'alcalde i els 8 regidors de Poble Unit governaran amb majoria absoluta. A l'oposició hi haurà independents d'Esquerra amb Ramon Vilageliu i Cristina Gallego, CERC candidatura de Progrés amb Abraham Requena i Ciutadans amb Susana Barroso. El ple del Cartipàs municipal també va nomenar els 3 representants de Santa Eulàlia a la futura Junta de la Mancomunitat de la Vall del Tenes. La novetat és la regidora de Cultura, Anna Montes, mentre que l'alcalde Francesc Bonet i el regidor d'Independents d'Esquerra a l'oposició, Ramon Vilageliu, repeteixen en el càrrec. Fa 4 anys la Mancomunitat de la Vall del Tenes es va constituir a finals de juliol, però tot sembla indicar que aquest 2019 caldrà esperar fins després de vacances, al setembre. Si no hi ha canvis, la Mancomunitat tindrà per primera vegada una presidenta, l'alcaldessa de Lliçà de Vall, Marta Bartra. Amb el tema de Mancomunitat tenim diversos punts. Primer havíem d'esperar el que són les designacions, els plens que estan fent en aquestes setmanes els altres ajuntaments de la Mancomunitat, per tindre les persones de referència per poder crear i poder tirar endavant la Mancomunitat. Tant punt tinguem això, ens convocarà la gerència i la presidència actual de la Mancomunitat, perquè en principi ara aquests propers 4 anys li toca a Lliçà de Vall. Llavors hem de mirar a Lliçà de Vall com es posiciona, també és un govern des de la Mancomunitat, tots tenim una majoria absoluta i justament a Lliçà de Vall és el que té governarà en minoria, llavors hem de parlar amb ells i segurament que ells entomaran la Mancomunitat d'aquests propers 4 anys i la crearem ara ja una altra vegada. Les altes temperatures de dijous a diumenge van obligar l'Ajuntament a emetre un ban que prohibia encendre fogueres i tirar petards, sobretot en vistes a la revetlla de Sant Pere. Precisament, l'Observatori de Can Burguès va arribar a màximes històriques, amb 42,4 graus, la dada més alta registrada fins a dia d'avui. Parcs infantils deserts, paraigües per caminar pel carrer i el treball físic a les hores de sol a l'ombra. Tot plegat en uns dies de calor rècord a finals de juny. Sobretot dijous, divendres, dissabte i diumenge, quan el mercuri es va enfilar per sobre dels 37 graus a les hores de sol. L'Observatori Meteorològic de Can Burguès, al Rieral, va arribar a màximes gairebé mai vistes a aquestes alçades d'any. La culpable, una massa d'aire africà. Divendres, el termòmetre va assolir el cim amb 42,4 graus. Es tracta del registre més elevat de la història recent. Fins ara, com a màxim, s'havia arribat als 39 graus del juny del 2003, en un any especialment càlid, perquè l'agost de fa 16 anys ja s'havia superat per poc els 40 graus. És la segona vegada, d'ençà que jo prenc registres, que se superen els 40 graus. La primera va ser el 2003, amb 2 dies d'agost, amb 40,4 dècimes un dia i al cap de 2 dies 40,2 dècimes, i des de llavors sí que havia fet episodis de calor, però mai havíem superat els 40. Ens hi acostàvem, 39,8 o així, però no el sobrepassàvem. La baixa humitat d'aquests dies no va accentuar encara més la sensació de calor. Una altra dada favorable es va produir a les nits, en què la temperatura de dijous a diumenge no va superar mai els 20 graus. Tot i això, no s'hi va arribar per poc. Hem arribat a 19,8, però no s'ha superat els 20. 20 graus, 19 graus és una temperatura ja agradable i que ha permès que ens refessim una mica, no? Perquè, en fi, la calor realment ha sigut empipadora i forta, però si de nit ja baixa, doncs tot es fa una mica molt més passable i lleu.
L'onada de calor i la risc d'incendi a tot el país va fer que l'Ajuntament decidís prendre mesures de prevenció per la revetlla de Sant Pere de divendres al vespre. El consistori va emetre un ban encara vigent que prohibia fer fogueres a llançament de coets o focs d'artifici. La piscina, l'aire condicionat o les ombres van ser aquests dies els únics aliats per combatre la calorada. El 10 de juliol, l'equip del síndic de Greuges visitarà la fàbrica per atendre persones i entitats que vulguin fer consultes o exposar queixes sobre la vulneració de drets per part de les administracions públiques i les empreses que presten serveis generals. La presència del síndic a Santa Eulàlia pretén apropar aquesta institució a la ciutadania i s'emmarca les visites que amb regularitat aquesta institució fa a municipis de Catalunya. Per a les consultes o l'exposició de queixes caldrà cita prèvia. L'última visita de l'equip del síndic de Greuges del poble es va produir fa 3 anys. En matèria educativa, divendres l'Institut va entregar els premis de la quarta edició dels Premis David Seuma, on es reconeixen els millors treballs de recerca de batxillerat i cicle formatiu. Es tracta d'un certamen que impulsa l'Associació de Mares i Pares dels Alumnes del Centre. Els primers premis van anar a parar als alumnes Guillem Cabot i Aleix Martín en categoria científica i tecnològica, i la guanyadora de la categoria humanística i social va ser l'estudiant Aina Relat. L'Institut va donar a conèixer divendres els guanyadors de la quarta edició dels Premis David Seuma, el millor treball de recerca de batxillerat i cicle formatiu. L'acte es va celebrar al pati del centre docent durant el sopar de comiat de les promocions d'aquest curs. El jurat va distingir 9 treballs, tots els que es van presentar al certamen. En l'apartat científic i tecnològic hi va haver 2 primers premis per als alumnes de segon de batxillerat, Guillem Cabot i Alexis Martín. Cabot hi va proposar el disseny i construcció d'un tub de Rubens en 2 dimensions i Martín va concursar amb un Alexa Echo. En categoria humanística i social, també de batxillerat, es van lliurar 4 premis. La guanyadora va ser Aina Relats per Les Valeurs des Contes Clàssics d'Aus l'Actualité. El segon premi va recaure en el treball El cos, un reflex de la ment de Laia Serra i 2 tercers van ser per Estimar, canviar i construir de Martí Velasco i Para Monoc de Josep Clotet. Finalment, la modalitat de cicle formatiu, el treball BeSafe d'Eric Gómez es va endur el primer premi, mentre que Sara Muñoz, amb Laboral Style, i Tomàs de Bonal, també amb BeSafe, van obtenir un segon premi. La veritat és que feina ens en donen cada any, però feina en bon sentit, perquè realment és complicat triar-ne un. La veritat és que tots estan molt, molt ben preparats, molt elaborats, te n'adones del nivell, de la seriositat amb què se'l prenen, i jo només vaig estar en els del científic aquest any, però els de lletres també van dir que, comentant-ho amb companys, que de molta qualitat, i els de cicle també. Aquest any és la quarta edició dels Premis David Seuma. Jo formava part abans de l'AMPA i ho hem iniciat nosaltres, i va ser una iniciativa per premiar l'excel·lència dels treballs de batxillerat i també dels treballs finals de recerca de cicle formatiu, i per premiar aquesta excel·lència, i li diem Premis David Seuma doncs en honor a un exalumne de l'escola, un exprofessor de l'escola, que ara fa tot just 10 anys que ens va deixar, i ens va deixar empremta. El jurat dels Premis David Seuma ha estat format per representants de professors, l'AMPA del Centre i de Ronsana Comerç Actiu, que col·labora activament en el certamen des de l'any passat. Enguany el concurs ha augmentat la dotació i s'han repartit 1.000 euros en vals de compra de l'associació que presideix Sònia Padilla. I dijous, calor, molta calor, a l'exposició dels alumnes de quart d'ESO que a mig juny van fer els últims quilòmetres del camí de Santiago a Galícia o un tram del camí de Sant Jaume a les Terres de l'Ebre. Les elevades temperatures de dijous i la molesta presència de vents altres anys va fer que l'organització decidís portar la mostra de treballs a la cantina. Malgrat tot, bona predisposició dels alumnes que enguany s'acomiadaran de l'educació secundària obligatòria per donar a conèixer aquestes experiències en terres gallegues i catalanes. Des de fa unes setmanes, el Parc de Sant Simplici compta amb un nou espai de jocs infantils. La infraestructura ha costat 33.000 euros i ha estat dirigida a infants d'entre 2 i 12 anys. L'anterior espai de multijoc havia quedat deteriorat amb el pas dels anys. El Parc de Sant Simplici disposa des de fa uns dies d'un nou espai multijoc infantil.
La infraestructura es va estrenar durant el Saló de Primavera, a principis de juny, i substitueix la que hi havia fins ara, força deteriorada pel pas dels anys. El multijoc consta de quatre torres unides per a un pont d'esglaons inclinat en plataforma de seguretat, un pont tibetà en forma de corda, un túnel de fusta, un parell de tobogans, un gronxador i una zona d'escalada. En tot el perímetre d'aquest espai s'hi ha posat sorra per dotar els infants de la màxima seguretat. La infraestructura està dirigida a infants de 2 a 12 anys. El cost d'instal·lació ha estat de 33.500 euros. En les properes setmanes s'adequarà aquesta tirolina, una de les atraccions d'aquest parc, i es renovaran alguns dels elements de mobiliari de la zona. Està previst instal·lar-hi nous bancs i papereres de 3 compartiments per a la separació de residus. La cuinera Carme Ruscalleda serà un dels al·licients de la desena fira del tomàquet que la fàbrica acollirà el 20 i 21 de juliol. Ruscalleda visitarà Sant Eulàlia el dissabte 20 i formarà part del primer concurs de cuina de tomàquet de varietats locals i de producte de proximitat. Aquest concurs és una de les novetats de la mostra d'enguany que, com dèiem, arriba a la desena edició. Serà la segona vegada que la cuinera de Sant Pol de Mar ve a Sant Eulàlia. La primera va ser l'any 2016, convidada pel col·lectiu de promoció cultural El Ganxo. El bar de la fàbrica proposa sopar a la fresca cada dijous fins a festa major acompanyat d'uns monòlegs. Dijous hi va actuar el còmic de Sant Boi de Llobregat, Sergio Marín, que els darrers anys ha portat l'espectacle Give Me Four a Barcelona i a diverses ciutats de tot l'estat. L'humorista va fer les delícies dels assistents. De fet, Sergio Marín porta 8 anys al circuit professional de la comèdia stand-up. La pròxima cita amb els sopars amb monòlegs de la fàbrica tindrà lloc aquest dijous amb el també còmic Elías Torres. La cantautora de Martorella, Sandra Bautista, va ser l'encarregada d'encetar una nova edició dels concerts a la fresca de la biblioteca. Bautista va presentar el seu disc de debut en la Casa de les Mil Olors, acompanyada de Víctor Martínez. La propera vetllada d'estiu a la fresca serà dijous 11 de juliol amb els vallesans Catfolking. Talent, joventut i una veu dolça però incisiva. Són les credencials de Sandra Bautista, que va protagonitzar la primera de les dues nits a la fresca de la biblioteca d'aquest estiu. Bautista, una de les últimes perles sorgides de la pedrera musical catalana, va portar a Santa Eulàlia el seu primer treball, la Casa de les Mil Olors, que transmet emoció i proximitat i intimisme. Tot i això, la cantant vallesana també va fer un tema del seu segon disc que sortirà al setembre i dues versions, una del seu admirat Jorge Drexler. Sandra Bautista va tocar en duet acompanyada de Víctor Martínez i es va ficar de seguida al públic a la butxaca. La versatilitat i les seves harmonies vocals situen aquesta cantant de Martorelles com a candidata per fer-se un lloc a l'escena del país a partir d'un repertori propi de peces. Les cançons, sí, bàsicament les composo jo, lletra i música, excepte una del segon disc, que és un poema que he musicat, i doncs són temàtiques variades. El segon disc potser el tema que remembera una mica és el tema d'abraçar la por, no? D'abraçar la pena. I també parlo de records, parlo de també una vessant reivindicativa com pot ser la igualtat de gènere o en aquest cas els refugiats, refugiades, vull dir que, bueno, temes variats. Lola, que la pos mi cola, amb un nen suïcida, la culpa que tremola, i l'ànima ja vola, forta i decidida, lliure i tota sola, gràcies a tu, Lola. Amb prop de 100 concerts des del llançament del seu primer disc, Sandra Bautista ha estat talonera de grups com Doctor Prats, Els Amics de les Arts, i ha compartit festival amb El Petit de Calaril, Núria Graham, Judit Nederman o la senyora Tomassa. La cantant vallesana forma part del col·lectiu Rodautors i el novembre passat va guanyar el 18è concurs Sona Nou, que promouen la revista Andarrock i Catalunya Ràdio. Dijous, a la primera nit a la fresca de la biblioteca, va enamorar els assistents, que gràcies a la música van suportar les temperatures tropicals que aquella hora hi havia a Santa Eulàlia i arreu de Catalunya. La responsable del curs de fotografia de la fàbrica, Sílvia Jordan, va presentar divendres el seu segon documental. Es tracta d'un treball sobre l'Isla Riesco, una de les illes de la Patagònia xilena, una terra que s'ha anat adaptant al llarg de les dècades als canvis que han anat
se n'anà produint a la seva història indígena, ramadera i minera. El treball desordant que ha passat llargues temporades a Isla Riesco des de l'any 2000 parla de la soledat, el desarrelament, l'incertesa com a símptomes d'una realitat global a través dels habitants d'aquesta petita comunitat. En el fons és com intentar, és una cosa que passa en un lloc molt remot, una terra indòmita del món, però que reflexa una miqueta el que passa a altres llocs del planeta, no? És a dir, com intentar trobar l'equilibri entre la natura i conservar-la i l'evolució de la societat humana, perquè en aquesta illa doncs, vivien de la ramaderia, però va arribar també la mina de carbó, i llavors ara està arribant el turisme, i és intentar conservar la natura, però avançar també com a societat. Dissabte passat, el Mas Sant Pere va acollir per segona vegada un concurs fotogràfic amb l'Espígol com a protagonista. Aquesta vegada, però, amb el suport de Ser Foto, que s'ha constituït recentment com a entitat al municipi. Els guanyadors del certamen es donaran a conèixer aquest divendres a través de les xarxes socials. Miscel·lània de colors dissabte a Mas Sant Pere. El porpre de l'Espígol, el verd de les seves tiges, el marró de la terra i el blau del cel, en el concurs fotogràfic que l'associació Ser Foto va organitzar dissabte en aquesta masia de Sant Cristòfol. El joc de colors es completava amb el blanc que havien d'utilitzar els participants del certamen, que podien fer les seves instantànies amb càmera o un dispositiu mòbil. Aquesta era la segona ocasió que Mas Sant Pere obria les portes a finals de juny per a un concurs fotogràfic basat en l'Espígol dels seus camps, enguany amb el suport de Ser Foto. Des de Mas Sant Pere, l'any passat vam fer un concurs fotogràfic per promocionar-se i donar-se a conèixer. I llavors molts membres nostres del Ser Fotos vam participar. Llavors hem volgut col·laborar amb ells i els hem volgut portar al concurs fotogràfic. Llavors nosaltres li posarem un jurat, que és el Josep Maria Molist, que és un federat de la fotografia. Llavors ells posaran els premis i nosaltres els hi posem el jurat. El veredicte del concurs de fotografia es coneixerà divendres a través de les xarxes socials. Tot seguit us proposem una bateria d'activitats culturals amb tallers, festes de barri, una bicicletada, el concert de la Coral i el concert de Veneres, on nous indrets estrenarà la Venera Vine a Santa Eulàlia amb música de Jaume Arnella i actuaran amb el grup Barnapescaires de la Garriga. Miscel·lània de colors. Segon taller infantil d'estiu a la biblioteca, aquest dimarts amb el muntatge pop-up i emocions d'Anna Esteve i Eva Sanz. Els assistents hi compartiran les aventures de la colla Pessigolla a partir del llibre Tots tenim por, tots som valents. Després de jugar i resoldre diferents situacions, els infants crearan el seu propi superheroi en pop-up. Dijous, el centre Helen Doron també impartirà a la biblioteca el monogràfic Superchef Delicious Salad, una proposta per aprendre anglès elaborant receptes fàcils. La primavera trasllada la seva festa de barri el primer cap de setmana de juliol. El programa arrencarà divendres amb una nit de muntaditors i seguirà dissabte, entre d'altres activitats, amb un concurs fotogràfic i una pujada al castell de Montbui. Al migdia, inflables aquàtics per a tothom i al vespre, sopar de germanor. La festa de barri de la primavera finalitzarà diumenge amb un dinar. La cançó marinera i les habaneres del grup Nous Indrets tornarà a Can Paiàs el primer cap de setmana de juliol. L'era de la Masia serà escenari d'una cantada amb rom cremat aquest divendres a partir de 8:45 del vespre. La Coral Santa Eulàlia tanca temporada dissabte al concert d'estiu. La formació que dirigeix Ariel Seres ha escollit l'església parroquial per una actuació que també comptarà amb les cançons de la Societat Coral La Unió de Palau-Solità. La trobada començarà a les 8 del vespre. Segona bicicletada familiar d'aquest curs amb el casal parroquial aquest diumenge a la tarda. La primera, a l'octubre, va portar els participants fins a l'ermita de Santa Justa. Ara la pròxima sortirà de Sant Simplici amb un joc de pistes i la visita a diverses fonts que ha recuperat el conservador Pere Siurans. La bicicletada finalitzarà amb un berenar. Doncs sí, concretament del nou equip tècnic del Club de Futbol Santa Eulàlia, l'excentral del primer equip, Víctor Toro, agafa el relleu de Raül Rosua com a primer entrenador, acompanyat de l'exjugador del Bellavista, Manel Camacho. Els dos nous entrenadors es mostren il·lusionats davant del repte d'intentar tornar l'equip de Santa Eulàlia a tercera catalana la pròxima temporada 2019-2020.
El Club Futbol Santa Eulàlia defineix el nou cos tècnic de cara a la temporada 2019-2020. La temporada passada, el club va quedar en 17a posició. Aquest resultat va significar el descens de tercera catalana a quarta catalana. Víctor Toro, excentral del primer equip, assumeix el càrrec de primer entrenador després que Raúl Rosua deixés lliure la banqueta del Santa Eulàlia. Manuel Camacho, exjugador del Bellavista la temporada passada, acompanyarà Toro en aquesta nova etapa. Els jugadors es sentin còmodes i que podem ser protagonistes dins del nostre joc, anar a dominar els rivals a camp contrari, vale? I a partir d'aquí, això més a nivell d'idea de joc, a nivell competitiu, sí que la idea és tornar a tercera catalana, però tampoc amb una ansietat que si no és aquest primer any ja no tot el contrari. No? La idea, el primer és que els jugadors es sentin identificats amb el que plantegem dins del camp i a partir d'aquí els resultats aniran venint sols. Toro i Camacho es mostren il·lusionats davant d'aquest repte. Els dos nous entrenadors del Santa Eulàlia lluitaran per imposar una filosofia de joc amb l'objectiu que els jugadors es sentin protagonistes i crear un estil de joc personal que s'imposi al plantejat per qualsevol equip rival. Sí, bueno, la idea és mantenir el bloc de l'any passat. Sí que és veritat que vindrà gent nova, amb experiència, en alguna categoria superior. I també bueno, buscant aquest punt de qualitat que li faltava a la plantilla per estar una miqueta més compenetrats a l'hora de competir i bueno, il·lusionant al tema que ens espera durant l'any. Camacho remarca la importància de deixar escapar pocs punts a casa com un factor clau per intentar tornar el Santa Eulàlia a tercera catalana. Els dos exjugadors afrontaran la primera temporada d'entrenadors al capdavant d'un equip amateur, on a final de temporada esperen assolir els objectius senyalats. Tornem a parlar de la MX50 Euronations. 5 pilots de la Vall d'Altenes van viatjar fins a Holanda per representar Catalunya en aquesta cursa el passat cap de setmana. De les 6 nacions que hi van participar, Catalunya va quedar en segona posició. Víctor Redondo, Rubén Luengo i Xavi Martín van ser els pilots encarregats de conduir Catalunya fins a la segona posició. El pilot de Santa Eulàlia, Víctor Redondo, es va imposar a la superfinal i també va aconseguir la volta ràpida de la competició. L'altre pilot local, Xavi Martín, va assolir la 19a plaça a la superfinal, però va sumar uns punts claus pel còmput total de la nació catalana. Els pilots Xavi Martín i Víctor Redondo es preparen actualment per disputar les pròximes 6 hores de resistència en Derbi Variant, que se celebraran al circuit Pere Duran Riera d'aquí a 12 dies, el 13 de juliol. A més, avui ens acompanyen al plató de Canal 7 per explicar-nos com van viure l'experiència de l'MX50 Euronations de primera mà. Xavi Martín, Víctor Redondo, gràcies per acompanyar-nos. Primer de tot, explica'ns una mica en què consisteix la MX50 Euronations, com s'hi participa, com es puntua individualment i col·lectivament. Sí, bueno, és una cursa que s'ha celebrat aquest any a Holanda i puntuen equips de diferents països europeus i tres pilots de cada país per la classificatòria per països. Són mànigues classificatòries i al final es fa una superfinal on es decideix tot individualment i pels equips. Uh-huh. I com era el traçat del circuit holandès? Vau poder executar el pilotatge correctament o us va costar acomodar-vos al terreny? Bueno, el traçat era tot diferent aquí. Allà és un circuit completament de sorra, com aquí estem acostumats a un circuit dur, o sigui el terreny més compactat. I bueno, vam poder fer uns entrenaments lliures i bueno, el dia anterior al fer les verificacions vam estar poguent bueno, fer unes voltes caminant per veure com era el traçat, però bueno, conforme passaven les mànigues i els dies i demés, doncs cada vegada s'empitjorava més. Uh-huh. I com es va comportar la moto en el cap de setmana? Va tenir alguna incidència mecànica? No va tenir cap, la veritat, de cap dels participants. L'únic que es tenia que fer un manteniment més exhaustiu perquè és un terreny que la sorra s'hi fica per tots els costats de la moto, però bueno, totes les motos es van comportar perfectament i van aguantar fins l'últim dia. Uh-huh. I teniu intenció de participar-hi l'any vinent, també? Sí, en un principi bueno, tornarem a participar l'any vinent, que es farà, bueno, de moment està pensat fer-se al nord de França,
I bueno, en un principi, doncs, si s'apunta més gent o no, doncs, la intenció nostra és intentar l'any que ve, doncs, guanyar l'equip de Nacions i tornar a passar-ho bé i tornar a pujar a córrer per allà dalt. I si us haguéssiu de quedar en algun moment de la cursa que us hagués impactat o que us emporteu, com seria? Jo em quedaria al final, quan vam guanyar, vam pujar tots al podi, tots junts, tots els participants que representàvem a Catalunya, i sobretot a l'última, a la superfinal, quan vaig estar en primera posició tota la cursa, i bueno, doncs vaig poder anar còmodament i per guanyar. Sí, l'ambient que hi havia, bueno, les amistats que vam fer amb altres nacions, tot. O sigui, el moment de cada carrera que hi havia, al final... Us vau quedar amb bones sensacions de tots. Sí, celebrant-ho amb italians, francesos, de diferents nacions. Tots junts, tothom junts, o sigui, no hi havia... Tothom junt, no era ningú per separat ni sol, o sigui, tothom amb tothom. Que bé. Doncs fins aquí l'entrevista amb aquests dos joves pilots de Santa Eulàlia que van representar Catalunya a la MX50 Euronations. Moltes gràcies per la vostra presència, per nostre és un plaer haver-vos tenit avui al plató. I nosaltres tirem endavant. Divendres passat va tenir lloc el final de temporada de l'associació Bàsquet Ronçana al pavelló poliesportiu. El club va organitzar un partit amistós entre la Pindep i el Sots 21. Per altra banda, va obsequiar a totes les persones que han ajudat a fer possible el desenvolupament d'aquesta temporada. L'objectiu de l'associació per l'any vinent és créixer i comptar amb 8 equips federats. Divendres passat es va celebrar el final de temporada de l'associació Bàsquet Ronçana al pavelló poliesportiu. L'esdeveniment estava previst que s'iniciés a les 6 de la tarda, però a causa de les altes temperatures enregistrades divendres passat, el president del club, Juan Serrano, va decidir endarrerir el començament de l'acte fins a les 8 del vespre. En primer lloc, la jornada va acollir un partit amistós entre la Pindep i el Sots 21. A continuació, es va fer entrega de trofeus a tots els jugadors i jugadores del club. L'entitat esportiva també va obsequiar les persones que han ajudat a fer possible el desenvolupament d'aquesta temporada. L'esdeveniment va clausurar amb el reconeixement al plan més original i amb un vermut que van aportar les famílies. Sobre la temporada del club ha sido fantástica. Para ser el primer año me llena de orgullo haber presidido este club. Lleno de éxitos, es que no se puede pedir más. Aquest any, el Club Verd i Negre ha comptat amb la presència de 6 equips federats, tot i que de cara a l'any que ve, l'objectiu és créixer fins als 8. Dos d'ells van assolir fites importants. El Premi Univert va aconseguir el títol de Lliga i el Sots 21 es va proclamar campió territorial de la província de Barcelona en nivell A2 i va quedar en segona posició de la Lliga regular empatat a punts amb el primer classificat, l'Argentona. L'associació Bàsquet Ronçana manté un vincle amb la Pindep, que també formen un equip indispensable pel club santaeulariac. Finalment, el pavelló municipal es va convertir en una autèntica festa del bàsquet i les ganes de gaudir d'una bona jornada van ser l'al·licient primordial de l'acte. Gràcies. Comencem amb el temps i ho fem avui primer amb una fotografia que ens ha enviat la Carmen Álvarez i que ho ha fet amb el hashtag TempsCanal7, Temps7, vaja. Un hashtag que convidem a utilitzar tots els espectadors a través de les xarxes socials perquè ens feu arribar les vostres imatges sobre el temps. Amb aquesta fantàstica fotografia encetem el temps i ho fem també amb les temperatures. Aquesta setmana hem passat molta calor, però al final la temperatura mitjana ha estat de 24,4 graus positius. La mínima la vam registrar dimarts de la setmana passada, dimarts 25, amb aquests 16,7 graus positius, mentre que la màxima, l'hem comentat abans, una màxima històrica, pràcticament 42 graus i mig, la més alta registrada per l'Observatori de Can Borràs en els últims anys. Pel que fa a la velocitat del vent, dimecres passat va ser de 35 km i mig i la sortida del sol avui s'ha produït quan passaven 4 minuts d'un quart de 7 del matí, mentre que la posta de sol, quan en faltaven 2, per 2 quarts de 10 de la nit. Amb el temps repassat, us expliquem què passava ara fa 10 anys aquí a Canal 7. Avui recordem l'arribada de la TDT.
L'apagada analògica que començarà demà a algunes poblacions de la comarca afectarà lleugerament a Santa Eulàlia a partir del 7 de juliol. Segons la Generalitat, els habitatges que tinguin les antenes dirigides al repetidor de Vallromanes deixaran de veure TV3 pel sistema analògic, és a dir, l'actual. El Departament de Cultura ha afegit que la resta de canals en aquestes cases s'haurien de seguir veient fins a l'apagada total el 3 d'abril de l'any vinent. A la resta del poble, és a dir, a les cases amb antenes orientades a Collserola, que són la majoria, l'apagada analògica de Televisió de Catalunya no s'ha de notar. Segons les últimes indicacions, que realment no serà el dia 30, sinó possiblement que serà el dia 7 de juliol, quan es doni la casa que s'afecti a Santa Eulàlia d'Ronçana. La resta d'antenes que estiguin dirigides, que és la majoria, la immensa majoria, que és un 90%, considerem la immensa majoria de les analògiques d'aquí a Santa Eulàlia, que estan dirigides a Collserola, aquestes no quedaran afectades. Això és el principi, el que hi ha. I tot això tan ràpid ha sigut perquè Televisió de Catalunya ha vist que podria quedar afectada algunes antenes d'aquí la nostra població. En principi, la primera fase de l'apagada analògica de la televisió convencional al Vallès Oriental només afectava el Baix Montseny i al final seran gairebé 25 pobles. La segona fase, a l'entrada a l'era digital, arrencarà el 31 de desembre. Si no hi ha més canvis de darrera hora, Santa Eulàlia no apareix a la llista de municipis que el Ministeri d'Indústria preveu deixar sense senyal analògic fins d'aquí a 10 mesos la data límit a l'apagada total. Al final d'informe d'aquesta setmana, moment, com sempre, de repassar el més destacat que us hem explicat avui. Santa Eulàlia aprova les retribucions del nou govern, es manté la dedicació exclusiva d'alcaldia, les quatre assignacions per assistència a les juntes de govern i la novetat són quatre dedicacions parcials a un 23% de jornada. Només Ciutadans s'absté. L'episodi de calor del cap de setmana deixa temperatures màximes de rècord. Divendres, l'Observatori de Can Burgués va registrar més de 42 graus per primera vegada en 21 anys de seguiment de dades. La cantant vallesana Sandra Bautista enamora el públic a les primeres nits de la fresca de la biblioteca. Bautista hi porta el seu primer disc, La casa de les mil olors. Víctor Toro i Manel Camacho seran els nous entrenadors del Club Esportiu Santa Eulàlia a la temporada 2019-2020. Els dos exjugadors assumeixen la banqueta d'un equip amateur per primera vegada a la seva trajectòria esportiva. I fins aquí el set informe d'avui 1 de juliol. Ara us deixem amb una nova edició del Biblio Recomanacions, la darrera d'aquesta temporada. Nosaltres tornarem puntualment dilluns vinent a 2:15 de la nit i sempre que ho vulguin a canal7.com. Fins aleshores, bona setmana i bona nit.